Hola, benvinguts. Com cada any per aquestes dates arriba una de les tradicions més arrelades a Manresa, la Innocentada, i aquest any no n'és una excepció. Aquest divendres s'estrena Manrúcia, ciutat olímpica. L'autor del guió d'aquesta Innocentada és el periodista manresà Ernest Macià. Amb ell en parlem en 20 minuts. Ernest Macià, benvingut a Televisió de Manresa. Gràcies. Tots et coneixem més per la teva faceta de periodista esportiu, no? Et sentim per Catalunya Ràdio fent les retransmissions del bàsquet o en els butlletins informatius, i resulta que també tens una faceta d'escriptor, no? D'on et ve aquesta faceta? Bona pregunta, no me'n recordo. Jo sé que quan tinc temps lliure escric des que sóc petit i de fet a l'escola ja havia començat a fer alguna publicació. Ja havia fet algun Regió 7, però setmanal, agafava retalls als diaris i escrivia el meu propi diari. Per tant, jo crec que des dels 8-9 anys, que és quan vaig començar, diguem-ne, a adonar-me que això de les lletres i tal podia ser una bona via d'escapatòria, doncs és de llavors. Sí. I l'any passat decideixes presentar-te al concurs per fer el guió de la Innocentada d'aquest any, no? Sí, em vaig comprar el pis aquí a Manresa fa 3 anys i els estius, com que no tenia massa diners per marxar lluny de vacances, vaig dir, doncs m'aniré de vacances però cap a dintre. I vaig començar a escriure coses i llavors dic, calla tu, que això de la Innocentada els teus pares hi participen cada any, els hi faria gràcia, i no els hi vaig dir, vaig començar a escriure i els hi vaig entregar el producte fet. Dic, mira, escolta'm, què us sembla això? Hosti, no ho sé, tal, em vaig presentar i va i guanyo, o sigui, encara realment tot va anar tan ràpid i de fet encara avui, encara no entenc que es representi una obra meva, o sigui, com pot ser això? No me n'he fet a la idea encara, francament. Perquè com deies, no havies participat mai en el guió de la Innocentada, però et ve de família, això de la Innocentada, perquè els teus pares ja han participat pràcticament tota la vida com a actors, no? Sí, jo he anat tota la vida a veure'ls, potser algun any per feina no hi havia pogut anar, però jo sempre els anava a veure i el meu pare, doncs, com que és actor de sempre, doncs l'he vist fer de Franco, l'he vist fer de Pujol, i vulguis que no, doncs... Ara, els anava a veure sempre com a espectador, per passar-m'ho bé, però allò participar-hi o que realment el teatre t'agradi, realment ho he descobert fa 2 anys, vull dir que arran d'aquesta experiència, doncs, res més ha estat igual des d'aleshores. I mira, aquest any també m'hi he presentat, aquest any he quedat segon, i ho seguiré fent, perquè, bé, si tinc temps, clar, i la veritat és que m'ho passo molt bé fent-ho, sí, sí. I aquest guió que es representa aquest any, en el qual vas guanyar, és Manrúcia, ciutat olímpica, no? I situem Manresa com si fos la seu dels Jocs Olímpics de l'any 2022. La situem exactament, com a candidata als Jocs Olímpics del 2022, no? És a dir, el 2015, i això és veritat, es tria la ciutat olímpica d'hivern del 2022, Barcelona s'hi ha presentat i no he hagut de fer cap esforç d'imaginació, vull dir, Jordi Hereu m'ho va posar fantàstic, va presentar Barcelona per uns Jocs Olímpics d'hivern, és bo el gag. I des de llavors, doncs, vaig anar desenvolupant la idea i aquí em tens, en una ciutat doncs, que té dèficit d'infraestructures, que té dèficit comercial, d'hotels i tot això, però que vol presentar candidatura perquè creu que a Barcelona no hi fa fred i aquí sí, i per tant aquí estem més legitimats per presentar-nos a uns Jocs d'hivern. D'aquí ve això de Manrúcia, no? Que d'altra banda tampoc m'ho he inventat jo, això es diu. Això s'ha dit tota la vida i a l'estiu per la calor m'enriqueix, no? Però com que passa l'hivern, doncs Manrúcia, i ja et dic, és que realment, diguem-ne, el que seria el fil argumental, com a mínim el punt de partida, ja me l'ha donat Barcelona. I llavors a partir d'aquí sí, intentem, doncs, barrejar realitat i ficció, i aquest contrast és una miqueta el que produeix aquest punt humorístic, satíric, còmic, que ens fa riure, com a manresans. Sí, perquè la realitat manresana, diguéssim, és una de les característiques de la farsa, no? Aquesta realitat manresana que cada any es retrata una mica, no? Quina Manresa hi veiem en aquesta... Doncs mira, una Manresa en la que no s'hi viu, malgrat tot, tan malament, però que té molts dèficits. De fet, avui, per exemple, llegia al Regió 7 que Manresa és una de les ciutats de més de 50.000 habitants que està més lluny de l'AVE. Bé, això de l'AVE no ha de ser una preocupació, el que ens ha de preocupar Rodalies, i Rodalies sí que és un dels dèficits que tenim, perquè jo vaig a Barcelona molts dies amb Rodalies i, francament, tinc molt temps per pensar. És una de les coses que sí que et donen d'allò, i fa 150 anys que es va a una velocitat que crec que Manresa no mereix, ja mereixem estar una mica més a prop de Barcelona.
I l'alternativa doncs, és la C55, que és, ja sabeu, una carretera mortal, i l'alternativa de l'alternativa és la C16, que és una autopista doncs, extremadament cara. I intento, això és un exemple, el de les infraestructures, n'hi ha d'altres, però intento doncs, que els del Comitè Olímpic Internacional vinguin aquí i s'adonin una miqueta de com, pebrots, gosem presentar-nos a uns Jocs Olímpics d'hivern. I, en fi, n'hi ha d'altres. El comerç també és una altra de les coses que preocupa, perquè, hosti, els últims anys, la veritat és que l'última dècada no sé com s'ha gestionat, però el resultat és que hi ha molts locals buits al barri antic i, francament, és una miqueta trist. Hi ha altres coses que aprofito per denunciar, però sempre sense faltar al respecte de persones, perquè al capdavall Manresa té moltes coses, té molts defectes, però sobretot té els manresans. I els manresans crec que si alguna cosa tenen, són l'única solució per sortir d'això. Tu ara ho deies una mica, no? També té aquesta vessant reivindicativa, no? Aquesta innocentada. Totalment, sí. Reivindicativa, però intento sempre disfressar-ho d'humor, perquè de vegades l'humor, la música, són maneres en què pots arribar molt més... És a dir, a vegades les coses més serioses es diuen amb l'humor. Pot semblar una paradoxa, però és així. A vegades, si et diu una persona sèria, et diu una cosa, et quedes igual. Però si t'ho diu rient, hosti, i penses una estona i, hosti, poder sí que té raó, no? I a vegades és una porta que no entra a vegades directament per la banda racional, sinó per la banda més emotiva, més d'impuls, però és una arma tan poderosa, l'humor, que trobo que és molt útil. I els personatges que hi trobem tenen alguna semblança amb algun personatge real o... No. Qualsevol coincidència... Sí, exactament. És pura coincidència, però sí, he intentat evitar el que havia vist en altres obres de teatre, ja fos Innocentada o altres obres de teatre que es fan a altres ciutats, no? A veure, una cosa és el Cracòvia, el Polònia, que te'n fots de gent, àmbit català, gent que cobren molts diners i que, per tant, estan exposats a la crítica i fins i tot a la sorna. Clar, a Manresa doncs, és diferent. Els manresans els veus cada dia al dematí, poden ser els teus veïns i tal, i a no sé que hi hagi una cosa mal feta que sigui denunciable, jo crec que has d'intentar, si tu vols enfotre't i tal, però sempre mantenint un mínim respecte. Aleshores he intentat que l'alcalde de Manrússia no fos l'alcalde ni l'actual ni el passat, que la seva secretària doncs, no sigui l'actual o la passada. Jo no conec personalment aquesta gent, però sí que a vegades jo havia vist algun personatge que es passaven una mica, no? I pensava, hosti, aquesta persona és així realment? I pensava, si jo mai en faig una, intentaré no faltar massa al respecte, però, bueno, esclar, es fa sorna i te'n fots de situacions. Per exemple, el pàrquing de la Reforma és un dels temes dels que... És que és molt recurrent. Hi ha coses inevitables. Ens ho han posat molt fàcil, els guionistes, la veritat, i no podíem deixar passar aquesta oportunitat. També has traslladat una mica la teva passió per l'esport, no? Dedicant una mica a uns Jocs Olímpics, que és l'excusa, no? Potser, però... Sí, exacte, és l'excusa, però no parla d'esports, aquesta Innocentada. No és una Innocentada. Fas referències molt de passada, però no, tampoc, perquè quan tu veus una persona i tal, que fa referències a una cosa del seu camp, dius, clar, ja està, lo fàcil, no? Clar, no, he intentat evitar-ho. Punt de partida sí, però de veritat que no és esportiva, aquesta Innocentada. És molt social, molt. I veiem els ingredients típics de totes les Innocentades, música, balls... Sí. L'altre dia vaig ser a l'assaig, l'Esbart, el que diguem-ne seria el cos de ball de la Innocentada, molt bé. Cada any el guió et pot agradar més, et pot agradar menys, això ja hi estarem d'acord. Hi ha gent que no li agradarà el guió d'aquest any, o sí, però els balls sempre agraden, sempre tenen aquell punt de no deixar-te indiferent, d'emocionar-te, la música està ben triada, a més, i ells també han jugat en el tema de l'humor amb els jocs. Per tant, aquest any he vist que fan alguna cosa que ens agradarà molt a tots plegats. I té la música, té la dansa, té l'humor, té personatges coneguts, la Paquita Blanc, per exemple, que és una de les actrius més veteranes, l'Enric Macià, que és el meu pare, que aquest any fa de director, però que ell també és un dels més veterans, cares de tota la vida, i aquest any poder, doncs això, com que qui ha escrit l'obra és una persona més jove, doncs clar, els referents també són potser una mica més renovats, no? I per tant, doncs, com a mínim a la gent més jove li agradarà més poder que altres Innocentades, i poder la gent més gran dirà, potser no me la sento tan meva, no ho sé, això ho han de dir ells, que hi vagin i llavors que decideixin. Sí. He llegit també que hi ha implicació del públic. Bé, el públic és un personatge més de l'obra, però tampoc en volem abusar perquè paguen, llavors no els podem, a sobre que paguen, no els volem fer treballar massa. Però és un dels peus sobre els que pivota l'obra i hi haurà un punt en què, doncs, si la gent vol cantar, pot cantar i si no, no, que no cal que cantin, però
però realment, tot i que jo quan vaig escriure l'obra no havia previst que el públic fos un personatge més, estic segur que en el moment en què s'estableix aquesta mística del riure, doncs el públic juga el seu paper. I si a més canta o si a més interactua amb algun personatge que es barreja entre el públic en algun moment, doncs ja ho tindrem fet. Sí, el públic és molt important. I el dia de l'estrena, el públic que ve sol ser un públic molt de teatre, molt familiar, en el sentit que molts són família dels que surten, i jo crec que serà el primer dia, el divendres, serà un dia molt elèctric. I els altres dies, a veure, esperem aconseguir la mateixa atmosfera també.